La recepció d'entitats ha donat el tret de sortida als actes oficials de Festa Major i l'ha reivindicat com una celebració pensada perquè tothom hi tingui cabuda. Així ho ha dit l'alcaldessa del Prat, Alba Bou Jordà, en el tradicional acte en què l'Ajuntament agraeix la tasca del teixit associatiu de la ciutat al llarg de l'any. En aquest sentit, l'alcaldessa ha respost a algunes de les crítiques sobre la manca de grans caps de cartell a la Festa Major. Bou ha assegurat que la festa s'ha dissenyat pensant en que sigui plural i amb espais per a tothom. Allò important no és qui ve, sinó saber trobar el lloc on estem més còmodes. Hi ha gustos per tothom, evidentment, i el que intentem amb la nostra Festa Major és que tenim molts escenaris de festa i que n'hi hagi un que ens agradi a tothom. N'hi ha de més familiars, n'hi ha de més festius, n'hi ha per la gent gran, n'hi ha espectacles de familiars, insisteixo, per tant, espais perquè tothom en qualsevol lloc pugui trobar allà on s'hi està millor. I crec que això és el que defineix una bona festa major, doncs generar aquests espais per facilitar-nos aquesta vida en comunitat, aquesta vida al carrer, allò que ens fa tan genuïnament pota blaves. En aquest sentit, l'alcaldessa ha agraït la tasca de les entitats que ajuden a crear comunitat a la ciutat. Una tasca que, diu, és més important que mai en un moment en què la confrontació a xarxes socials és cada cop més irada i trenca el debat públic i pacífic. Crec que hi ha massa polítics al món que treballen justament al contrari per dinamitar aquests ponts que les entitats construïu. Un món on les xarxes socials s'han apoderat de tot, en principi les xarxes socials venien a fer-nos-ho més fàcil, a unir-nos, i jo, opinió, doncs crec que lluny d'això les xarxes socials estan sent una caixa de ressonància per donar-nos la raó i ja està, i per tant crec que està bé alçar la veu. Jo sé que des del nostre petit lloc al món no podrem resoldre-ho, evidentment, però no per això ens hem de baixar els braços. L'alcaldessa també ha aprofitat el discurs per tenir un record pel genocidi a Gaza. Tampoc hem de baixar la nostra veu davant d'uns fets intolerables que no vull deixar de mencionar, que està passant avui, ara mateix, a la franja de Gaza, on tantes i tantes famílies palestines, civils, absolutament innocents, sobretot nens i dones, nens i nenes i dones, estan patint un genocidi amb totes les lletres. Per tant, ho vam fer ahir al plenari i veureu un panó de dol a la façana durant aquests dies en senyal del nostre absolut rebuig al que està fent l'estat d'Israel. Les 4 gotes que han començat a caure a l'inici del discurs no han desinflat uns ànims plens de ganes de celebrar la festa gran de la ciutat.